està ple de repeticions i de seguida des de la primera pàgina t'atrapa. Com veieu en el títol, l'altra meitat, el tema principal, la idea recurrent de tota l'obra és precisament aquesta, l'altra meitat. És a dir, a l'altre jo que tots tenim, l'altra meitat oculta que tots tenim, que ens sorprèn, ens pertorba a vegades, ens limita, i tota l'obra en tota l'obra es barregen l'absurd, la fatalitat, l'humor també, el lirisme, com deia la Cleris, és molt poètic també, i la fantasia i el realisme, és com una barreja de tots aquests elements. I tots aquests elements, de fet, estan molt presents, els trobem reflectits en els personatges d'aquests relats, perquè com deia la Cleri, els personatges de Nikos Kollaras, que aquests que treu a passejar, que deia, són molt, molt característics. Cada personatge té la seva història, són sempre...